Toni Orens Sanz torna a explorar el territori entre la història, la literatura i el periodisme, amb el llibre Com vas perdre el braç, Wachowski. En essència, és la història d'un pianista jueu de Chicago que s'uneix a les brigades internacionals per lluitar contra el feixisme a la Guerra Civil Espanyola i que perd el braç dret a la Batalla de l'Ebre. Quan torna als Estats Units, aprèn a tocar el piano amb un sol braç i esdevé una llegenda artística. Wachowski té una vida novel·lesca, perquè el pianista manc de Chicago és un personatge majúscul. Jo només sabia, quan m'hi poso, que Wachowski era un jove de 21 anys, pianista, que havia perdut el braç a la Batalla de l'Ebre, i en aquell moment m'obsessiona una mica amb què passa amb un jove pianista. Intueixo que darrere d'un jove pianista americà que perd un braç a la Batalla de l'Ebre i se'n torna cap a casa amb un braç sol, hi ha d'haver una història per força potent, és a dir, no sabia quina era. El que passa és que un cop rascat el personatge em trobo un personatge majúscul, perquè és gairebé és literatura pura, és a dir, recorda el Baron Munchausen, les peripècies del Quijote, recorda Breaking Bad, és a dir, hi ha de tot en aquest personatge. El periodista de Falset, autor de l'Òmnibus de la mort o Nazi de Siurana, explica que la vida de Wachowski és una història de superació i sobre la duresa de perdre una guerra que fins i tot va inspirar cançons. Però Wachowski també és ironia pura, amb una vida plena de moments còmics enmig de la tragèdia. És a dir, és curiós perquè és un antiheroi, és un personatge que a més tot el que explica ho explica amb un punt còmic. Ell és ironia pura i és un personatge capaç de mirar a ell la seva desgràcia amb la perspectiva aquesta que et dona, amb la distància irònica necessària com perquè el que t'expliqui no et posis a plorar, no? És a dir, tot acaba sent com una cosa com a increïble al voltant de la seva vida. Però la veritat és que quan jo documentalment puc arribar a trobar documentació o altres testimonis del que ell explica, no mentia. Com a molt li podia posar una mica de sal i pebre, però no mentia, no era un mentider. Wachowski va ser un pioner de la contracultura nord-americana i també un antiheroi que tothom recorda amb afecte. Al seu últim llibre, Orens Sanz aposta pel periodisme narratiu i reconeix que la seva investigació sobre Wachowski és la seva obra més literària. Tu imagina't que ets un home de 50 anys a Chicago als anys 70 i els hi parles als joves de 20 anys de que tu has fet una guerra, que t'ha tocat creuar un riu, l'Ebre en aquest cas, i que per creuar el riu t'entrenaves en barrancs secs, que és el que explica ell, que li encomanen que vagi a buscar barrancs secs i en aquells barrancs secs els brigadistes internacionals s'entrenen remant, fent veure que remen, hola, venga, hem de passar, i simulen que creuen el riu Ebre. Berlanga, això el guionista podria ser Berlanga. Clar, no? És Berlanga, és a dir, realment, és una cosa que dius, hosti, això s'ho havia inventat. No s'ho havia inventat, perquè després resulta que quan mires altres històries de brigadistes internacionals, tots expliquen el mateix, que no tenien entrenar, es van entrenar per creuar el riu en barranc secs. I clar, és una cosa que dius, és com un conte, no? Gairebé. Doncs això és a dir, Wachowski, aquesta història entre el que és una vida real que sembla treta d'una novel·la que a ratos és com de realisme màgic, no? A més, Com vas perdre el braç, Wachowski, també és un llibre sobre la realitat i la ficció i sobre l'art d'explicar les històries. En el llibre, per qui ho sàpigui llegir, és a dir, el llibre vol ser una mica una certa reflexió sobre la veritat i la mentida i la necessitat de com que tenim, de com nos expliquem les coses, no? És a dir, que a mi és una cosa que m'agrada sempre, no? És a dir, com hi ha grans històries que a vegades és impossible discernir si són veritat o mentida.